un tema clar, no tenim ningú dubte. Com bé ha explicat Ximo, en aquest estat hi havia una dictadura feixista, va haver una transició democràtica i es canviaren moltes plaques i carrers del nostre poble. Va haver un consens, en aquell moment País Valencià era el terme normal i habitual de la nostra terra, firmat així en l'Estatut de Benicàssim per el Partit Comunista, el PSOE, UCD, dels grups que tenien presència parlamentària, i alguns es dedicaren a acabar aquell consens, precisament des de Madrid. Gent com Emili Batart, companyia, pensaren que País Valencià no havia de ser aquell nom. I atemptaren contra la voluntat de la majoria de la societat valenciana, la nostra transició, els nostres pares i mares. En una pobla, també en la Generalitat, quan va arribar al govern del PP, doncs va començar a fer una persecució d'aquelles places, tot i que alguns ajuntaments governats pel PP, que tenen molt consideració en aquest tema, mantingueren plaça País Valencià. Però molts altres decidiren fer aquestes decisions antivalencianes, perquè són anti el que el poble valencià havia decidit en altres èpoques. I en la Pobla, el 2003, per decisió unilateral, va decidir canviar la plaça País Valencià. Nosaltres, des d'aquell moment, sempre ens hem plantejat recuperar-la i ho hem portat als diferents programes electorals i estem molt contents que passades aquestes eleccions hem aconseguit un acord d'investidura amb el Partit Socialista molt fàcil de prendre, no va haver un tipus de debat ni de cap argument en contra ni res, simplement com un acord comú de recuperar la plaça al seu nom original democràtic. I per acabar aquest punt m'agradaria anar més enllà, com ja ha comentat el company d'Assís, de que nosaltres ens agradaria també, l'equip de govern, si fos possible, no només volem quedar-nos en la recuperació de la plaça, sinó en la normalització de l'ús i terme País Valencià, perquè, tot i que en l'Estatut el nom oficial és Comunitat Valenciana, pensem que és el nom adequat per a la nostra terra, perquè comunitat és fins i tot un error ortogràfic, perquè si llegeix el diccionari país és un territori, cultura, llengua, persones, habitants, i comunitat és més una associació de veïns o de regants. I com deia el nostre president d'honor, Enric Balón, president del nostre partit, el nom per a una nacionalitat, el nom per a un país, és País Valencià. No és ninguna comunitat de regants ni de veïns.